Titi Roca, regidor de Fires i Mercats de l'Ajuntament de Vic. Escolta, com es presenta la Fira enguany en el context actual, econòmic i climàtic? Doncs la veritat és que es presenta, jo crec bé, amb esperança de que la Fira funcioni com els anys habituals. L'any passat ja vam poder fer una Fira bastant normalitzada, però aquest any encara més. Per tant, el 4, 5 i 6 de novembre esperem que hi hagi els 12.000 visitants que normalment té una Fira com aquesta a la muntanya Vic. Escolta, tot i que la Fira de Muntanya tracta activitats com el senderisme, l'escalada, etc., o també té aquest apartat de llibres de muntanya, pels aficionats a la neu, concretament a l'esquí, que són la majoria dels lectors del Diari de la Neu, què hi trobaran? Doncs el visitant Fira trobarà des d'un mercat d'ocasió, que és amb roba i material esportiu de segona mà o de fora temporada, de particulars i botigues d'esport. Per tant, trobarà diferents estands, una quarantena d'estands de botigues de material, diguéssim, esportiu en el món de muntanya. Trobarà també un seguit d'activitats, diguéssim, relacionades amb l'espai muntanyenc, diguéssim, una tirolina. Trobarà també els diferents forfets que ofereixen les diferents estacions d'esquí, per tant, amb ofertes i serveis que donen. També hi ha una part automobilística que ensenya, diguéssim, a l'exterior del recinte firal hi haurà totes aquestes campers a nivell expositiu, per tant podran veure les noves tendències i quins models hi haurà. I per tant jo crec que és un bon moment perquè a l'inici de temporada de muntanya d'esquí doncs puguin venir, veure i aprofitar, diguéssim, d'aquestes oportunitats i servir també de nous materials que surten de cara a aquesta temporada. Molt bé. Doncs escolta, Titi, moltíssimes gràcies per haver atès la nostra trucada i res, convidem els nostres lectors a visitar la Fira de Muntanya de Vic i repeteixo, moltes gràcies i espero que ens veiem a la Fira. Gràcies a vosaltres i us esperem a Vic durant aquests temps.